esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a fer un altre exemple d'equació de segon grau incompleta i en aquest cas l'equació de segon grau que farem, el coeficient, el terme de l'equació de segon grau que serà 0 serà la C. Menys 4x quadrat més 3x igual a 0. Anem a identificar coeficient A és igual a menys 4, coeficient B, que acompanya la x, el coeficient de la x, 3, però en aquest cas el terme, que és el nombre que va tot sol, que també s'anomena el terme independent, val 0. Doncs aquesta l'anomenaríem equació de segon grau incompleta pel fet de que la C val 0. També s'anomena incompleta si la B hagués estat 0. En què afectarà? Doncs aplicant la fórmula, igual que en l'altre vídeo, doncs veurem que no afecta en res, perquè amb el 0, substituint la C per 0, doncs operam igual que sempre. Fórmula, anem a recordar-la com sempre, menys B més menys, arrel quadrada, B al quadrat, menys 4 per la nostra C partit 2 per la nostra igual a. Comencem a substituir. Menys B menys 3 més menys, arrel quadrada, B al quadrat serà 3 al quadrat, menys 4 per la nostra A, aquí fiquem un parèntesis per no liar, i per la nostra C, que val 0. Partit 2 per A, 2 per menys 4, igual a, fem una mica net, menys 3 més menys, arrel quadrada, de 9, 4 per 4 és 16, però per 0, 0. Per cert, de signes, menys per menys és més i més per més. Per tant, quedaria formalment un 9 més 0. I 2 per menys 4, menys 8. Fem una mica més net, menys 3 més menys, arrel quadrada de 9 més 0 queda 9, partit menys 8, això és igual a menys 3 més menys, arrel quadrada de 9 dona 3, partit menys 8, això és igual a, bifurcam x sub 1 menys 3 més 3, aquí agafam amb el signe més, x sub 2, agafarem el signe menys. Què passarà? Que aquí dona 0 partit menys 8, que queda un 0, i aquí quedarà un menys 6 partit menys 8, acabarà quedant aquí signe més, fracció que es pot simplificar entre 2, quedant la fracció, 3, a veure on està això, 3 partit 4. Fracció que no ens preocuparem en fer la divisió amb decimals. Per tant, solució d'aquesta equació, x sub 1, 0, x sub 2, 3 quarts. Conclusió de què passarà sempre que una equació de segon grau sigui incompleta perquè la nostra C valgui 0. Que sempre, sempre, sempre una de les solucions serà 0.